El president de la Comunitat de Madrid, Ángel Garrido, ha pres possessió del càrrec i ha oferit col·laboració i lleialtat institucional a totes les administracions. Garrido ha dit que vol enfortir des de Madrid una Espanya que desitja que estigui lliure d'imposicions i projectes rupturistes. Amb aquest acte, el PP espera posar fi a la pitjor crisi que s'ha enfrontat a Madrid, que va acabar amb la dimissió de Cristina Cifuentes. A l'acte ha assistit la presidenta del govern, la vicepresidenta del govern central, a més dels expresidents madrilenys Joaquín Leguina i Alberto Ruiz Gallardón, en el primer acte públic des que va ser citat com a investigat en el cas Leguina.